Bona tarda. Primer de tot, agrair la gent que heu vingut, agrair que estigueu aquí, malgrat tot, i agrair també que vingueu amb la Mainada, que al final són els protagonistes d'aquesta història. El format aquest que estem aquí era una miqueta per manifestar i per fer visible que això és fruit d'un treball col·lectiu i d'un treball en equip, i és un treball en equip que neix amb un equip que no és els que estem aquí, i que per tant té un recorregut llarg i que anirem assenyalant al llarg de la presentació, però sí, primer de tot, i abans de començar, pues, remarcar això, no? que junts anem lluny, no? Malgrat sols anem ràpid, junts anem més lluny, no? I que aquest és un dels valors importants d'aquest projecte. No sé on anirem, però de moment hem arribat aquí i sentim que aquí ja és un déu-n'hi-do. I llavors tenim un treball que hem anat fent darrerament, l'última etapa d'aquest projecte l'hem fet colze a colze amb representació de cada una de les AFES dels centres educatius del poble, de primària i de secundària, i vam creure que això era important també com a segon intent. El primer intent va ser des d'una obertura a la participació totalment oberta a qui volgués, i val a dir que aquest intent va fracassar. Després de dues convocatòries vàrem quedar jo i la Marta i llavors vam haver de fer un replantejament. Jo penso que a vegades també és aquesta mirada del fracàs com a un èxit, com a una porta que s'obre cap a una altra direcció imprevista, i vàrem dir que poder no va d'això, poder del que va és que sapiguem qui som, que siguem sempre els mateixos i que ens puguem trobar sovint, i això és el que realment ens permetrà avançar a peu ferm i que després puguem anar fent aquest traspàs a qui estem representant o de qui venim com a representació, no? Llavors ho hem anat enfocant així, i per tant llavors quan va sortir una persona a cada una de les AFES, i aquests ens hem anat trobant quasi des dels últims 6 mesos, cada 15 dies, i hem anat al final donant forma a una cosa que va néixer, jo diria, entre el 2013 i el 2014 amb en Pitu Bartis de regidor d'Educació, i en unes reunions que els dèiem comissions d'educació, que al final... Clandestines. Clandestines. I al final, bueno, al final era una reunió de copaires dedicats a l'educació que intentàvem, pues, fer suport a la regidoria com poguéssim, i d'allà van sortir diverses coses que han anat agafant forma, i aquesta n'és una d'elles. Estem aquí no per fer una presentació tipus treball de final de quart d'ESO, vull dir que no, la idea és més donar un format de cercle, és a dir, que vosaltres sou aquí i aquí no hi ha un, sinó que aquí hi ha la continuïtat d'aquest cercle, i per tant intentem aquest format de conversa. Sí que nosaltres anem recolzats per una presentació i per tant el diàleg segurament no es donarà fins després d'aquesta presentació. Ens hem fet una escaleta, perquè així jo no m'enrotllo més del compte, i... No, i perquè poguéssim equilibrar les participacions i perquè realment el que volem manifestar, que és aquest treball col·lectiu, pues, estigués fet d'una forma assertiva. O sigui que la Marta, que a part de venir en representació de l'AFA, és arquitecta. Soc arquitecta. És arquitecta. Llavors això també ens ha anat molt bé en aquest sentit. Després també agrair a la gent que no hi ha aquí, tenim en Narcís, tècnic de participació, que ens ha estat fent suport en aquestes últimes trobades, l'Elisenda, és la resolució feta dona, i hi ha una persona caòtica com jo, doncs va molt bé estar acompanyat amb l'Elisenda, i també agrair-li amb ella. Agrair també a en Pepe, el dissenyador que hem tingut de tota la imatge d'aquest projecte. Agrair la paciència a l'equip de govern per anar entomant aquestes idees d'una forma tan paulatina, tan lenta, i a vegades semblava com repetitiva i que no avancés. I agrair als centres educatius també la seva predisposició a participar, a col·laborar. A partir de demà, quan ells ho creguin oportú, començaran a fer un treball a dins de les escoles per donar a conèixer aquest projecte, perquè els infants coneguin quin és el punt de trobada més proper a casa seva. Anirem explicant. I finalment agrair moltíssim també a l'Associació de Comerciants pel suport que ens brinda i per l'oportunitat de crear aquesta xarxa de comerços que ja explicarem. Arrenquem, comencem, callo. A veure,
Bàsicament, el que es pretén no és algo que estiguem inventant nosaltres. Són experiències que fa anys que es duen a terme i hi ha un recorregut històric. En l'urbanisme, bueno, amb el disseny de l'espai urbà, bueno, és relativament modern, no? O sigui, és una matèria que de fet, un bon exemple pot ser després de la Segona Guerra Mundial, que és quan realment pren embranzida el que és l'urbanisme i el disseny, el planejament i el disseny de les ciutats. Bueno, ja el 1800 ja també, però ens trobem en un moment en el qual cal repensar les ciutats i a Holanda, concretament, tenim un bon exemple d'una bona praxis en del disseny de l'espai urbà, donat que en aquest cas es té molt en compte la canalla, no? Els infants. Com podeu comprovar, es veu un canalla que està jugant al carrer i després de l'altra imatge es veu una plaça que... amb una plaça que podria ser, de fet teníem la imatge en la qual es veia la plaça abans de la intervenció, és una plaça sense res, simplement amb el paviment i ja està. En canvi aquí és una plaça que amb quatre elements que sempre es van repetint, que no es veuen gaire bé, però eren elements geomètrics, no eren directament elements encarats al disseny per als infants, com es fa ara, que els parcs infantils són com molt... molt dirigits, sinó que aquí era un tipus de disseny molt abstracte que, i aquestes peces, que normalment eren peces de formigó o bé cilíndriques o bé prismes que s'anaven repetint, es anaven creant una sèrie d'espais per al joc de l'infant. En l'altre sí que es veu, doncs, un espai que podria ser com una mena de rambla, en la qual l'únic que es fa és treballar amb el buit i el ple, no? I no hi ha límits físics, o sigui, és obert, que és el que també d'alguna manera es pretén, no? I que aquests espais siguin uns espais de trobada de la canalla, que al final allà on es troba la canalla doncs també es troba tothom, no? O sigui, es pensava molt la ciutat tenint en compte l'infant, perquè quan tens en compte l'infant, en el fons tens en compte tota la ciutadania. I crees espais socials. Llavors, la següent... D'alguna manera, aquests espais públics ocupats pels infants és això, són espais públics ocupats per una activitat pacificadora i cohesionadora, no? Doncs sí que després de la Segona Guerra Mundial això s'instal·la moltíssim. Sobretot als països, bueno, sí. Països, en aquest cas era Holanda, però els països nòrdics sí que es tenia molt present, no? La presència de l'infant. Aquesta és la filosofia, no? De fet, del conjunt del projecte, que és el que indicava el títol de l'inici, no? De retornar l'espai als infants i als infants a l'espai. Sí, no? Potser seria la primera gran afirmació, seria dir els camins compartits no són, per això es diuen camins compartits, no són itineraris rígids perquè els nens vagin a un lloc o a un altre, sinó és una primera intervenció per obrir l'espai públic a la infància i fer-ho, evidentment, en una col·lapse que corregeixi aquesta imposició de l'automòbil privat que s'ha anat donant els últims 30 anys. No? Mm. Doncs, d'alguna manera és recuperar l'espai públic com a ciutadania i fer-ho a partir de la infància perquè és aquell col·lectiu i és aquella manera de mirar l'espai públic que ho pot fer d'una forma més cohesionadora i més dinàmica. No? Pacificar l'espai públic. I... Llavors hem anat una mica aquí sí, al voltant. Sí, hi ha exemples de bueno, a Salt n'hi diuen itineraris segurs, no? La denominació va variant segons l'espai i el lloc on... Però bueno, al final tots acaben sent itineraris pensats perquè els infants puguin circular de forma
segura, tenint un referent i bueno, hi ha sempre una sèrie d'indicacions, sí, sí. No? Una senyalització tant horitzontal com vertical, o sigui, per la quitxalla que esteu... Això estarà per terra, per les voreres i sí. Per als passos de vianants i seguint... aquestes marques, doncs saps que estàs anant per un camí segur. D'alguna manera... Perdó, digues. No, només volia apuntar que vam estar debatent com molt al voltant del nom, no perquè sí, sinó perquè de fet el nom d'alguna manera explicava la cosa i de fet vam evitar conceptes com segurs, com itineraris, com escolars, no? I fins i tot quan pensàvem en quin tipus d'imatges o quin tipus de suports físics havien de marcar aquells camins, doncs tampoc volien que fossin exclusivament escolars o que ens remetessin a això, perquè volem que la idea superi de molt la idea de que anem, és un camí per només anar a l'escola, és un camí perquè els infants i els adolescents i tots plegats ens movem compartidament per l'espai i que ho fem d'una manera conscient, no? Jo crec que l'exercici important d'això és comencem per aquí, aquesta és la manera doncs, de poder començar a replegar famílies, infants, entitats, comerciants, etc. Però és una manera de començar a fer un ús conscient i col·lectiu, pacificador, no? I comunitari fins i tot de l'espai públic. No? Sí, al final és... Hi ha altres exemples, els exemples s'han fet de diferents maneres. Jo sé, per exemple, que a Girona hi ha experiències però que han sorgit dels centres educatius, aquestes experiències. No? En canvi, a València ha sortit a partir d'un treball fet amb la Universitat de València. És un treball, tot un estudi sobre mobilitat i infància que es fa a la universitat i s'acaba posant a la pràctica en aquest municipi de Torrent. I els itineraris segurs de Salt també estan molt lligats a el que és el centre educatiu i per tant tenen aquesta lògica més d'anar a l'escola i prou. En el cas de Salrà vàrem decidir dir-li camins compartits, ens semblava que els itineraris poder eren trajectes més definits, els camins era més algo que cadascú té el seu i al final el que els feia identificar era que organitzàvem i generàvem una resposta col·lectiva i organitzada per poder compartir aquests camins, no per fer-los segurs. Entenem que Salrà és un poble segur i, per tant, parlar de camins segurs d'alguna manera, de forma passiva, estaria fent una comparativa entre quins ho són més i quins ho són menys. Salrà és un poble segur i a partir d'aquesta seguretat anem a crear una proposta col·lectiva i organitzada perquè els infants també s'hi sentin a l'hora de circular-hi sense l'acompanyament dels adults. No? Jo vull afegir una cosa. Dintre del que els infants acabin recuperant el seu espai, un espai que és el carrer, no? Recuperar vol dir que abans ja era seu i ara ha deixat de ser seu per una sèrie de motius, no? I aquí tenim una feina molt important als adults, és a dir, els itineraris segurs o els camins compartits, o digueu-li com vulgueu, el que pretén al final és que els nens els puguem deixar als adults en un punt de trobada on troben altres nens i tots junts vagin cap a l'escola. I això hem de ser els adults molt valents i molt, ens hem d'acabar empoderant nosaltres per empoderar els nostres fills perquè ells puguin acabar fent doncs, aquest trajecte amb altres amics, companys, més grans, més petits i tots junts cap a on sigui. Primer serà cap a l'escola, m'imagino, però al final potser serà de casa cap aquí per anar a veure una obra de teatre, per exemple. Una miqueta aquí hem volgut fer una mica un viatge en el temps. Serem breus, però simplement també és per posar de manifest de que això no és una cosa que un dia ens assentem, decidim que ho fem i ho executem. S'ha fet així a molts llocs i després s'ha vist que el funcionament, la participació no és la que s'esperava. Remarcar que a la legislatura del 15 al 19 hi havia una comissió d'educació, com he explicat abans, formada per gent d'afinitat al govern d'aquest municipi, que feia suport o no, a vegades, bueno, ajunta uns quants mestres i tindràs debat eternament.
Sí que és veritat que ens va coincidir en aquesta pluja d'idees i que apareixia una mica la idea aquesta primera dels camins compartits, del que ha acabat sent els camins compartits, amb un noi, en Sergi Besart, que estudiant de geografia, que feia, tenia una beca a promoció econòmica, i es va aprofitar perquè aquest noi, a partir d'unes 400, no em vull equivocar, 462 enquestes, pogués averiguar una miqueta itineraris que feien els infants, en quines franges horàries, per on passaven, per on no passaven, en quins usos, una miqueta, fer tot un estudi de mobilitat, punts negres, passos de vianants, el carril bici, equipaments coberts, no coberts, lluminari, etc etc. És un estudi supercomplet. Us he posat a baix tres exemples de diferents plànols que van sorgir d'aquest estudi. Tenim el de la xarxa de vies de comunicació, que d'alguna manera són aquestes artèries que es van definir com artèries principals a partir de les enquestes i de saber els usos que en feien. Després tenim un mapa de passos de vianants, a partir del qual s'ha pogut també identificar mancances i, per tant, anar-ne generant de nous. I tenim un mapa d'elements reductors de velocitat que també ens han permès identificar certs punts negres. Sí que darrerament heu pogut veure com certes intervencions urbanístiques feien més segura la circulació pels vianants. Tenim el semàfor que hi ha davant de la pizzeria Di Marco, l'execució d'una idea que ja portava molts més anys enrere de la rotonda de l'Aulet, totes aquestes coses, la creació del vial nou, que ara no me'n recordaré del nom, molt malament. Isidre de Rossell. No. Ah, Vial Tala. Carme Mallorquí. Carme Mallorquí. La Carme Mallorquí, la mestra. Tant també és la connexió de carretera de Palamós cap a les escoles, que recordeu que l'única via era el carrer Costa Brava. Per això deia el carrer Isidre Rossell, perquè aquesta intervenció de fer aquell pas, diríem, per vianants, al lateral d'aquells camps de cultiu, va ser una cosa important, juntament amb el semàfor, per garantir que la gent d'una banda de la carretera de Palamós pogués transitar en seguretat cap a les escoles. Veureu que un dels punts de trobada està en aquesta zona. Vull dir que a partir d'aquest estudi, ens va donar la informació base necessària i imprescindible per poder construir. Llavors, en aquesta legislatura pren forma l'Aliança Educativa 360, és una de les apostes de la Regidoria d'Educació i de l'àrea, li donem forma i una de les comissions que surt és la d'Espais Públics i Infància, i una de les propostes dins d'aquesta comissió, i creiem que era la primera, que havia de ser el punt de partida, és els camins compartits. Val? Una miqueta, això seria la gestació, el part, la gestació d'embaràs i el part de... d'aquest projecte. Doncs aquest projecte, com comentava abans l'Albert, no? A l'hora de presentar-nos, doncs, ha estat i és encara, continuarà sent doncs, una tasca col·lectiva que, bueno, com veieu ràpidament a la imatge, doncs, recull tant el paper de l'Ajuntament, en tant en quant doncs va estar qui va promoure el projecte i qui finança tot allò que és necessari per dur-lo a terme. Hem estat, com ha comentat l'Albert, doncs, amb un calendari de reunions molt continuat, amb la participació de l'AFA de l'Aulet, de les Falgueres i de l'Institut. Val a dir que ha estat una experiència molt positiva també, perquè no ens havíem trobat mai amb un projecte d'aquest tipus. Sí que havíem col·laborat i hem estat organitzant conjuntament amb l'Elisenda doncs, el tema de cicles de xerrades i tal, però mai ens havíem arribat a comprometre a tenir una cosa com aquesta i trobo que és un bon... També és un bon camí compartit, no?, com a experiència per nosaltres, per poder continuar fent coses. Aquí també, no només pel centre, no només ens hem implicat les famílies des de les AFAs, sinó que també ho estaran els equips docents, treballant el projecte dintre del centre amb els alumnes i les alumnes per identificar, doncs, com deia l'Albert abans, des d'on surto jo quan vaig a casa per anar a classe, i quin és el camí que tinc més a prop, quins són els punts de trobada, després ja entrarem en més detall amb això. I finalment, doncs, aquesta idea també molt bonica de poble i de pensar que l'educació és quelcom més que la regidoria, que les escoles, que les famílies i que l'educació, com diu 360, és també allò que passa fora de les escoles. I per tant, incorporar els comerciants a la xarxa també ha estat una molt bona,
manera de començar a fer aquesta connexió i identificar, no? Identificar-nos com a agents educatius, com a agents doncs, de relació i de cura i de vetlla pels altres, no? En aquest cas ho estem posem el focus en la infància, però és una manera com de començar a relligar també l'acció educativa més enllà de les escoles. I aquest és una mica els qui som d'inici i ja veurem després com pot anar evolucionant això. Sí, la idea exacta és que només neix, ha de créixer i ha d'agafar forma. Jo sí, en Narcís ens va dir un dia una frase parlant dels comerciants, penso que és interessant de dir, al final el comerciant és aquell veí que sempre té la porta oberta, no? I més enllà de que ven un producte i que evidentment és la seva manera de guanyar-se la vida, també és una persona que és allà, que és present, no? Llavors una miqueta aquesta figura és com un reconeixement mutu, és a dir, d'alguna manera ells reconeixen aquesta necessitat o aquest valor de posar la infància al carrer com a comerciants i obrim una mica més amb aquest projecte la porta dels seus comerços com a una extensió també del carrer, no? I convertim el comerciant d'alguna manera en un aliat en aquest propòsit de que el carrer sigui un espai també de vida i de circulació. Això. A nivell d'objectius, n'hem posat tres, els hem reduït tant com hem pogut. El primer és l'objectiu que veureu fins a la societat a qualsevol cosa que publiquem relacionada amb aquest projecte, que és el retornar els infants al carrer i el carrer als infants. Val? Una miqueta ja és el que hem anat parlant fins ara, no em repetiré, però sí que penso que el valor d'això és que, com deia Gerard, l'aposta per fer-ho requereix del compromís dels adults. No? I poder no és tant una idea de anem a llançar-los en una zona de risc, sinó anem a retornar-los un dret que els hi ha sigut pres durant molts anys, per tots, perquè tots hem fet del transport privat el transport prioritari, no? I d'alguna manera posant-los amb ells, posant els infants, que són aquell col·lectiu que potser està en un procés més de creixement i, per tant, més receptiu a l'educació, doncs una miqueta ens estem educant a tots i a totes, no? D'alguna manera ens estem posant tots en una situació educable i per tant, agrair també a la infància aquest mirall que ens fa, no? De tot allò que tenim per aprendre, per reaprendre i per desaprendre els adults. I sempre, jo vull afegir, sempre amb la mirada de que l'infant aprèn jugant, no? I, que és bàsic, no? I aquest joc lliure és molt necessari. I tendim sempre a organitzar la vida dels infants. Llavors els apuntem a extraescolars perquè volem que tinguin èxit amb això, amb allò altre, però el que els estem realment fent, ostres, ha variat això, ha canviat. El que estem realment fent doncs, és ocupar el seu espai i el seu temps, no? En lloc de que ells s'espavilin i l'ocupin amb les seves coses que són prou dignes i prou necessàries. Hi havia un senyor que jo admiro molt, un italià, que es diu Francesco Tonucci, que és l'autor d'aquests dibuixos, és en Frato, el que coneixem com en Frato, i ell deia que els infants, el que els hi falta molt als infants d'avui és espais sense adults, és espais propis de l'infants i de la infància, no? I que si aquests espais es donen en un espai públic, doncs això és el moment més educatiu per excel·lència que pot existir. És on realment tu vas creant la teva pròpia intimitat, la teva pròpia memòria, que és teva i només teva, no? I aquí és on la teva identitat agafa forma i s'expandeix. D'alguna manera és tornar al que ja havia estat, perquè quan era, sí. Bueno, molts de nosaltres, la nostra infantesa, era als carrers i el gran tema és que el creixement de les ciutats, la presència cada cop més gran del cotxe, del vehicle privat, ha acabat ocupant tot aquest espai que abans ja era espai on campaven la canalla sense... Bueno, d'alguna manera hi havia com molta sí, més... Sí, i amb això remarcar que la gran diferència és que quan nosaltres érem petits i passàvem llargues hores al carrer, el carrer estava molt menys senyalitzat, el trànsit estava molt menys endreçat, les aceres eren molt més precàries, els aparcaments eren molt menys... O sigui,
realment era molt més insegur que ara. No estava, no estava tan pensat l'espai públic. No, vull dir que realment sí que hi ha tota una estructura que ha millorat moltíssim, malgrat no l'aprofitem, perquè això, ens estem convertint en els més millors dels millors o en allò que les expectatives dels adults que ens acompanyen esperen, no? No. I el tercer i per últim, una mica, jo de l'apartat segon ja n'hem anat parlant, tampoc és qüestió d'anar llegint literalment, però sí que remarcar això, que la seguretat, al final aquella seguretat que perdura, aquella seguretat que és sostenible en el temps i que no és susceptible de canvis ni que requereix de grans inversions, és aquella seguretat que està fonamentada entre l'ajuda mútua, el veïnatge i l'organització col·lectiva, val? El que seria el companyerisme, el que seria el fer poble. Val? Quan els pobles són plens, quan els pobles són vius, quan els pobles hi passen coses, normalment la seguretat i els indicadors amb els quals es mesura la seguretat augmenten i milloren. Quan els pobles s'estressen, es pressionen amb trànsit, es desocupen de persones que els habiten, doncs passen moltes més coses. És un espai desert, és un espai que requereix llavors un altre sistema, no? Que seria l'antiseguretat o la seguretat donada per mesures més de control i mesures punitives, no? Que al final el que fan és fer augmentar aquests riscos que pretenien reduir. I l'últim, i penso que és molt important, és el de descongestionar i pacificar el trànsit en els centres educatius. Aquest projecte no només ofereix la possibilitat de trobar-nos diferents infants en uns punts de trobada amb els nostres veïns més propers per anar cap als centres educatius o cap als espais on rebem activitats destinades als menors, sinó que també dona una alternativa als adults de no anar tots en hores puntes allà mateix amb l'automòbil privat perquè després hem d'anar a treballar a un altre poble o per lo que sigui, no? I generar aquesta situació de col·lapse i de risc elevat cada dia a la mateixa hora en l'espai on hi ha més infants de tot el poble, no? La creació d'uns punts de trobada i d'uns itineraris ens permet, si cal, poder acompanyar els nostres infants en aquests punts de trobada i des d'allà ells autònomament puguin arribar al centre, no? Uns estudis que s'havien fet a Roma, que també s'ha portat a terme aquest projecte dels itineraris, els camins segurs, en diuen allà, demostrava que els nens que anaven sols a escola eren més puntuals que els que anaven amb els seus pares. Val? És una dada simplement que és curiosa, però el que sí que ens està dient aquesta dada és que quan un nen tu li confies i el fas autònom, ell assumeix aquesta responsabilitat, s'empodera de la seva responsabilitat, dels seus propòsits, i sovint ho compleix més que no pas les ments estressades dels adults, que estem fent 30 coses a la vegada, no? Moltes vegades. I aquí són els itineraris. Explicat perquè ens situem, estem aquí en el parc de l'Ajuntament, ens n'anem per la carretera de Juià, ens trobem a la plaça de l'Estatut, també coneguda com a plaça de l'Ateneu, on hi havia l'antiga estació d'autobusos o la sucursal de la Caixa, i tenen un punt de trobada la gent que viu a l'altre cantó de la carretera de Palamós. Aquests es connecten amb aquest itinerari a la plaça d'Ateneu, segueixen caminant fins on hi hauria l'espai del mercat i el trencall amb la rotonda que va a l'Aulet, i allà s'hi han ajuntat els que venen de la zona del barri vell. D'allà també arriben els que venen pel semàfor que comentàvem Pitu abans, que ens va semblar que era com un dels punts més segurs que hi ha per creuar la carretera de Palamós, i venen pel carrer Isidre Rossell, antic German Sàbat, fins a la zona aquesta de l'Aulet. Uns poden anar cap a Falgueres Institut, altres cap a l'Aulet. Per la zona de la urbanització de Palagret, baixaríem pel carrer Humet fins a la farmàcia, podríem anar també cap a l'Institut i cap a les Falgueres. Per la carretera de Juià, aquí ens faltaria una ratlleta groga, cap problema, perquè també ens connectaria cap a l'Aulet, i cap a la zona esportiva tindríem aquesta connexió d'aquí, que a la vegada connecta tota la població que viu en aquesta zona del polígon residencial per anar seguint en línia recta, amb el mínim de trencalls possibles, cap a la zona de l'institut. És una expressió inicial dels itineraris que hem dissenyat, respon a l'estudi que va fer el nostre estimat estudiant de geografia,
amb algunes modificacions. Sí que hem buscat una versió simplificada, és a dir, la qüestió era no crear 12 itineraris de 12 colorets diferents que anessin per llocs molt rebuscats, sinó buscar una estructura senzilla que sigui visible. Evidentment, els infants a qui va dirigit aquesta proposta segurament són a partir de tercer fins a el que seria el primer cicle o inclús segon cicle de l'ESO, val? I aquests infants no necessiten marques a terra. Ells saben anar a l'escola i saben moure's pel poble. Llavors, per què fiquem les marques al terra? Sobretot és també per fer visible aquesta infància al carrer i aquest dret de la infància a ocupar el carrer. Val? A la vegada que sí que donem suport a que infants més petits puguin fer-ho en petits itineraris o si tenen les possibilitats perquè viuen d'unes formes més properes, també puguin anar-se introduint en aquesta proposta. Val? Però sí que d'alguna manera esperem que aquests itineraris, que els pirulos que hi haurà, que les marques a terra, el que facin d'alguna manera és fer visible a la gent que en aquest poble viuen centenars d'infants i joves i que el carrer també és seu, que el poble també és seu i que el nostre deure i la nostra responsabilitat, que seria d'irresponsables, seria és no fer-los saber que això és seu i que, per tant, a mesura que vagin fent-se grans, també hauran d'agafar responsabilitat i comprometre's amb aquest espai públic. D'alguna manera estem ajudant a una mirada més democratitzada de lo que seria el poble. Com es fa? Doncs bé, ja heu vist en el mapa i pel mapa que teniu a les mans, hi ha aquests 8 punts de trobada que estaran senyalitzats verticalment amb el que diem un pirulo, diguéssim, una construcció... Serà un tub, sí. Un concepte tècnic de tub, diguéssim. Bueno, serà un tub metàl·lic, lacat, m'imagino. No? Un senyal cilíndric, un color taronja una mica apagat, que li intentava... Això ja són detallets d'aquells... El color taronja aquest una mica apagat intenta remetre el color d'obra vista de les rajoles del conjunt arquitectònic de la fàbrica. Una miqueta és una connexió simbòlica, això ja són detalls extras. Però serà un pirulo tipus això, d'uns 2,20 m, a dalt tindrà una esfera on estarà foradat el sol, que és un símbol icònic del poble, de tal manera que si es dona i el sol toca cap a... el sol de veritat astre toca cap al sol aquest de ferro, l'ombra que projectarà a terra serà també el sol de Celrà. Ens semblava un element, poder tenir un caràcter simplement estètic, però sí que feia que el pirulo no fos només un pirulo, sinó que pogués ser també donar-li un valor com a punt de trobada en si mateix, més enllà dels propis itineraris, també fos un punt per trobar-se, per anar a qualsevol altre espai. No? Té un punt poètic, no? L'ombra terra del sol, que és el sol... Sí, que... l'ombra volia connectar les senyals verticals amb les horitzontals... Bueno, sí, està molt pensat. Bueno, que et trobes cada 15 dies, doncs et dona temps per anar a les parides, fins i tot. Sí, sí. Doncs, bé, és que vulguis que no, ja anem tocant una miqueta tot a mesura que parlem. Doncs aquests 8 punts queden interconnectats pels camins que teniu en el mapa, val? De forma que a l'hora de portar-ho a la pràctica, això com funcionaria, com ha explicat l'Albert, no? Sabent on cada família on té el seu punt de trobada més proper, aquest punt de trobada el que intenta és facilitar l'encontre d'aquells nens i nenes, aquells joves que hagin d'anar cap a l'escola o cap a l'institut, i aquell pot ser el lloc de trobada. No? Per tant, es troben 10 minuts, 15 minuts abans de l'hora que han de ser a escola i fan plegats el camí. No? Per això també és la idea d'un camí compartit, on l'adult, com comentava també l'Albert, corresponsabilitza l'infant en aquest camí cap a l'escola, de manera que, bueno, també gestionem les pròpies pors i els propis recels que com a pares i mares podem tenir moltes vegades, perquè sabem que el nostre fill o filla anirà acompanyat d'altres amics de classe, d'altres amics o amigues de veïnat, etc. I per tant aniran junts per un itinerari que estarà identificat físicament en el carrer i per tant fàcilment visible per la resta de veïnat, etc. No? Sí. Perdona, Ferran, sí. Que aquesta feina de veure quin és el punt de trobada més proper al teu domicili o amb quin veïnatge comptes per compartir aquest punt de trobada
és la feina que nosaltres hem proposat a les escoles. Val? És a dir, els farem arribar un plànol gros i en principi tindran un plànol per cada una de les aules des de cicle mitjà fins als dos cicles de l'ESO de l'Institut, sí. Que el que pretén és això, és que es pugui fer un treball dins de l'aula de dir jo on visc, a quin punt de trobada em queda més proper, a qui més li queda més proper això, per tant, amb qui jo em podré trobar, i d'alguna manera també des dels centres promovem l'ús d'aquesta proposta a la vegada que estem fent una acció de veïnatge, que jo penso que també és molt i molt necessària, de dir, hòstia, mira, doncs jo no sabia que el de l'altra classe, jo faig tercer, i el de l'altra classe de cinquè, resulta que viu a tres, no?, o dos blocs, o tres cases, o allà, i podem compartir aquest itinerari, etcètera, etcètera. D'aquesta manera també farem que, o pensem que podem facilitar que famílies doncs, que sistemàticament utilitzen el cotxe, o etcètera, doncs puguin deixar de fer això perquè el seu, la seva canalla anirà amb altres conjuntament cap a classe, no? I potser infants que anaven sols doncs deixaran d'anar sols perquè aniran amb el que anava amb el cotxe. No? Vull dir que una mica és fer un pistol, no? Una espurna que comenci a passar coses. No? I una mica és aquesta la idea. I és això el que s'ha de provocar des dels centres educatius. Sí. Sí. I després, per últim, tenim el que ja hem comentat dels comerços. La imatge que hem posat és aquest distintiu que jo confio que no hi ha comerç a Celrà en què si algú necessita ajuda i entra allà, la rebrà segur. Però també hem volgut crear un distintiu visible, d'alguna manera fer-los un reconeixement amb ells, també fer més visible el projecte, per fer altre cop, repeteixo com les morcilles, fer visible de nou el dret dels infants a l'espai públic. Tindran aquest distintiu enganxat a la porta, així també els infants que facin ús d'aquesta proposta podran saber també el... Llavors, estem en procés... Pròximament, és a dir, les properes trobades iran marcades a generar un petit protocol molt bàsic i molt senzill, però un petit protocol amb les casuístiques més comunes que puguin haver-hi perquè també siguin aquests comerciants sàpiguen com actuar d'una forma assertiva i no tot vagi a cop de sentit comú, que sabem tots que és el menys comú dels sentits, i puguem fer-ho així. Bueno, fins aquí l'explicació. Esperem que hagi sigut útil, que us hagi servit. Donar importància a això, bueno, el mantra aquest de baix, no? De tornem els infants al carrer dels infants, però sí de fem de Celrà un poble dels infants i per als infants i farem un poble que no és la frase típica, un poble pels del futur, no, no, és que els infants el seu valor real és el fet de ser infants ara. Els infants són importants perquè són infants i amb tota la seva infància el que ens aporten al món adult ens ajuden a pal·liar molt situacions, deixeu-me dir, entre cometes, absurdes, inclús cruels o carregades d'injustícia social que vivim en el moment actual, no? El que portem vivint, no és res de nou tampoc, portem vivint fa molts anys. Doncs deixem que la infància d'alguna manera ens contamini, ens deseduqui, ens reeduqui i fem-ho posant-los allà on és terra de tothom. I obrim un torn, no sé si hi ha dubtes, inquietuds, coses a afegir... Jo, bueno, vos dono enhorabona per totes les reunions que heu comportat aquesta feinada i per les que vendran. I m'interessa molt, és una proposta superguapa i trobo que és ja pràctica per ja, no? I que els nostres infants ho podran gaudir, i nosaltres també, no? Dona un punt de confiança també. Que tant bo poguessin prescindir d'això, però els pares d'avui en dia som així de preocupats, no tant despreocupats. Aleshores, només tinc una pregunta ara més enfocada en els temes comerços que dèiem, amb aquesta ajuda, no sé si has com deixat una mica així el protocol. Una miqueta, l'ajuda que fa el comerç... Si jo envís la meva filla a comprar una cosa a la carnisseria, com que tenen quines... No sé com ho parlat amb ells o... No, el primer que sí que estem obligats a dir és que nosaltres, si no tenim el protocol a dia d'avui, és perquè no el volem fer a la babalà tampoc, ni que parteixi del nostre sentit comú. Llavors, la idea una miqueta és buscar algú que ens pugui assessorar bé a l'hora de definir aquestes quatre línies. No? Això, el primer, i després cal veure quines casuístiques es poden donar a l'espai públic en termes reals, no de percepció d'allò que ens sembli que passa o que pot passar o que és un perill, sinó que hem de poder analitzar de forma real què és el que passa a Celrà o què és el que ha passat en els últims 10 anys i veure en mesura quins són els riscos que tenim. El comerciant al final el que fa és un primer contacte de protecció, tant des del meu pelat al genoll com d'allà algú que m'està fent por i busco refugi, val?
dic dos casuístiques que a mi se'm passen pel cap, i llavors el que he de saber fer és a on delegar. És a dir, a quin telèfon he de... O sigui, ell en si no fa una ajuda activa. Val? En un primer moment havíem pensat fer-los com una petita formació, i vam dir, no, si és que no poden. O sigui, és que en aquesta formació la que hi posaràs? Una ampolla de suero i gases, perquè més enllà ja han d'obrir tot un producte. Llavors, segurament, depèn de la franja horària, depèn d'on estigui anant, si està anant al centre educatiu o en una activitat extraescolar dirigida, doncs a l'entitat que organitza aquella activitat o en el centre educatiu s'hi haurà de posar en contacte, no? I a partir d'aquest contacte, aquesta entitat, amb tots els drets reconeguts i assignats pels seus pares, tindrà el contacte dels progenitors i, per tant, podrà fer l'enllaç d'una forma senzilla. Vale, o sigui, esteu pensant més de tema de seguretat, pròpiament física, no? De suport, de seguretat. Sí, vale, vale. Una mica el sentir-se recolzat. També hi ha tot un tema, per exemple, ara això d'anar a comprar, que puguin fer-ho sols, no sabia, bueno... Això poder seria una conseqüència que es pot donar, no? De dir, ja que tenim això... És una bona excusa, no? És molt bona. Perquè potser més barri d'ell, antigament, com que els carrers eren més petits i tot estava més junt, els nins, jo no sé, fotos antigues que has vist de llots, els nins anaven sols a comprar un duro de no sé què. Jo ara no veig nins sols anant a comprar, perquè bàsicament fora baixa estan els nostres escolars. I després cap a casa, banyo i dutxa. I sopar. I clar, que costa veure nins anant a comprar, però ara jo me feia il·lusió, dic també, a veure si amb això reactivem un poc també que ells se sentin més autònoms. Jo penso que destapes un ús que no se'ns havia acudit no. I que queda implícit en la proposta, de dir, ja que tenim uns comerços, uns itineraris que passen per allà, doncs clar que sí, en la mesura que es cregui oportú, no? Com de bon tracte, no? Vull dir, ara estic compensant, no? Algun temps per facilitar aquesta relació, perquè el que tu comentes, no? Potser han perdut aquesta facilitat autònoma d'anar al comerç de barri i fer la compra com havien fet altres temps. No? Com a vegades parlar amb el comerciant de dir potser vendrà un nin, que no li facis tirar els diners dins la màquina, demanar-li el canvi, o sigui, donar-li el canvi, digue-li quant val, no? O sigui, podreu tenir una mica de paciència, o si és un comerç amic en això, o si no és un comerç amic en això, però ja sabem que en aquest cas no hi aniríem, però, bueno, una mica aquesta... Sí, sí, molt aconsegueix. Això sí que és, perdoneu, jo crec que això sí que és totalment cultural, perquè per exemple, nosaltres al costat tenim una botiga i allà hi van tots els nens sols a comprar i els nostres hi van a comprar. I no necessiten cap protocol, i la Marian, que els atén, tampoc utilitza cap protocol. És el fet que quan entra, tu li dones l'autonomia al nen que vagi a comprar el pa allà, no? Vull dir que a mi... I al final és normalitzar, és a dir, és que tant de bo no fes falta res de tot això, no? Sí, vull dir que a vegades també és més opció nostra, no?, de dir, pues sí, que vagi a comprar, no? Sí. És que a mi aquestes coses, els protocols de diguem-li al comerç com ha detectat un nen si ve a comprar, ostres, ho trobo, a mi se'm posa una mica els pèls de punta, no? Perquè igual és més fàcil i és que ens atrevim nosaltres també a que el nen pugui anar a comprar, no? I confiem al comerciant, que sí. En un moment com pare d'edat, ni de facilitat... Però vull dir que jo justament estic veient allà al costat de casa i és com una cosa molt normal. I els meus fills, al veure que hi ha altres nens que van a comprar, doncs també hi volen anar. Bueno, no sé, doncs s'ha creat aquesta cosa de jo vull anar, vale, doncs vés a comprar tu, no? Claro. Dic que a vegades és més una opció nostra, no? És que si sí, no... Sí. Jo trobo que si hem de fer protocols per tot... Sí, no, més que protocols... Era per saber si ells ho havien pensat. Sí. No, més que crear un protocol, per això penso que el que és interessant és saber que també pot tenir aquest ús i llavors... ficar-li la negreta, no? Una miqueta, és a dir, que el comerciant estigui atent a que això també pot ser una conseqüència d'aquesta proposta, que això augmenti, tant de bo. Ja veuen nens que van a comprar, però potser no són els nostres, no? Potser són d'una altra cultura. Vull dir això. I nosaltres, quan parlàvem de protocol, era sobretot en casos de saber actuar, en termes sanitaris, de dir, un nen ha caigut, l'ha atropellat... o se sent amenaçat per algú que li ha fet comentaris, li ha dit alguna cosa, aquí sí que el comerciant ja veig que queda com despullat, de dir, bueno, i si em passa això jo què faig? No? I és com, no, és molt fàcil, no, tu no has de fer massa res. Has de trucar aquí, aquests d'aquí ja tenen les dades de la família i tal, si és molt urgent, evidentment 061, com sempre, vull dir, que es pot crear un protocol molt senzill en aquest sentit. Una altra cosa és conseqüències
o usos que hi pugui haver d'aquesta proposta que no havíem pensat. Mm. Penso que són interessants i que... Jo veig, però, que tot va lligat. Vull dir, malauradament, estem pensant això perquè no veiem mai nada pel carrer que estigui jugant, no? Sí, certes cultures potser més que d'altres, però llavors, detectat el problema, busquem una solució, i una possible solució és aquesta, no? Tornar a obrir els carrers. La frase, tornem els infants al carrer, i els carrers dels infants, que se n'empoderin de veritat. I tot i això, considero que a Saurrà, jo començo a veure nens amb bicicleta que van sols, donant voltes amunt i avall, veig altres nens que bueno, doncs, sols fan servir el seu punt de trobada, no cal que sigui un pirulo, i des d'allà van junts cap a l'escola, vull dir que ja es comença a veure. Bueno, tant de bo anés sol i no calgués la parafernàlia, no? Però malauradament cal perquè... Sí, perquè de fet hi ha molts d'aquests recorreguts que ja s'utilitzen, sobretot amb tota la canalla de l'institut. Bueno, allà jo veig que van junts i van plegats de fet, i fan servir aquests itineraris. Hi ha dos punts de trobada que estan on estan perquè sabem que allà s'hi troben nens per anar junts sí, a l'escola ja i llavors hem volgut reconèixer-los en aquest sentit. Però sí, al final és una provocació, la proposta no és que ens inventem... La diapo 1 ja ho posava, No inventem la sopa d'all. Sílvia, havies aixecat la mà? Sí. Avanço, Altres coses que m'han vingut al cap, presentar això era un desig per moltes famílies, no? I estic molt contenta, també us dono les gràcies per la dedicació al temps i la realització d'un inici del què serà. I dit això, quan dius... Ara aquí entra l'escola a jugar, m'imagino l'Aulet, no? En el cas del que és l'escola que jo conec millor, no? M'imagino l'Aulet, m'imagino l'equip directiu, les mestres, treballant això a les aules, i ho veig molt bé per empoderar els infants, però llavors desitjaria que aquest empoderament arribés a les famílies. Perquè aquí és on per mi rau el gran problema, no? Perquè jo ho puc tenir molt clar i les 10 persones que hem vingut doncs poder ho estem duent a terme a casa nostra, però després tots els veïns no hi juguen. No et fa por que vagin soles, i més si són nenes. Comentaris d'aquests jo me'ls sento dir cada dia, no? Llavors, per arribar aquí... Suposo que ja hi heu pensat, no? Però arribar aquí seria un punt final on arribar... Seria un objectiu a mig i llarg termini que seria superinteressant. Com? Ja només, per exemple, tots els infants que entren a les escoles, en què s'explica l'escola què fa, l'escola quin projecte té, els patis, tal, no sé què, poder incorporar això en les presentacions dels projectes de les escoles del poble, que ja els hi vagi sonant a P3, que tal, que també faria que no fos tan agosarat, no? Perquè hi ha gent que ho considera una mica agosarat si vius cap a la carretera o així, haver de creuar i aquestes coses, no? Sí, jo penso que és bona iniciativa i de fet el primer que es va fer pensant en aquest objectiu va ser implicar les AFES en la construcció del projecte. Fan de pont. D'alguna manera jo entenc que les AFES el que fan és de pont i representar aquells que són els que s'han de convèncer de, no? L'altre és també comencem, parim, generem una inèrcia, no? I llavors anem alimentant-la una miqueta en la línia del que deia la Marta abans. Això no neix, instal·lem, pintem la cera, iau, feina feta. Això requereix d'unes avaluacions periòdiques, requereix que els centres, quan ensenyen les escoles, se'n parli, requereix que anem entre tots una miqueta donant suport. El dia que la carretera de Palamós, espero que no trigui, passi a ser el carrer de Palamós, no? I el carreter passi a ser aquella variant que tots tenim tan esperada i esperem que els senyors de la Generalitat algun dia es decideixin, no? També pacificarem molt el trànsit de la carretera. O sigui, hi ha certes intervencions previstes, altres que s'han fet prèvies, i si a més anem a generar aquesta inèrcia ciutadana, podem
jo tinc el somni de cohesionar el poble i de que la C66 no sigui un tall del poble, sinó una vèrtebra, no? I estem parlant que poder les filles de les meves filles veuran això, però sí que si nosaltres generem, plantem aquesta llavor... Bueno, és que no em vull passar optimista, la cosa està com està, però el que sí que vull dir és, penso que el nostre deure és com a mínim plantar llavor, generar la provocació, donar-li la forma i començar-ho a fer servir, començar a confiar que si jo podia anar a comprar el pa quan tenia 6 o 7 anys, no, pues ho podran fer també els meus fills, no? I encara més ara que hi ha passos de zebra, que hi ha velocitats reduïdes. Jo crec que has dit la paraula clau, confiar. Si confiem en els infants, jo que sóc fill d'aquell papa que no vol que vagi sol a l'escola, ostres, a la classe n'hi ha 4 que van junts, jo també vull anar-hi, tu. Escolta, papa, perquè sí. Jo sí. Crec que a poc, si es va consolidant la cosa, i és, al final és com tot, no? Les grans coses són cosa de temps. No, jo crec que el que diu la Sílvia potser sí que ha d'anar acompanyat. Pot anar-hi. Ara hem de treballar també una mica a veure com serà aquest seguiment, pot ser que en aquesta fase de seguiment sí que faci falta doncs, això que es farà ara a les escoles, aquest treball, que no sigui un treball puntual d'ara perquè comencen els camins, sinó que de forma periòdica sí que potser s'haurà d'anar fent. S'haurà no? de sistematitzar cada... aquesta avaluació i aquest seguiment. I potser sí que hi pot arribar a haver algun dia com una exposició o algun espai municipal on es puguin penjar aquests planos on els infants tenen els seus recorreguts i que hi puguin anar les famílies, no ho sé. O sigui, la idea també es va implicant, eh? Una de les idees que duíem al cap era que quan s'hagi fet tota la intervenció, com si diguéssim, a l'espai públic, poder fer una inauguració dels camins compartits. Llavors, en aquesta inauguració sonava com una miqueta d'anar a atrapar alguna entitat cultural del poble perquè ens acompanyi en un acte més festiu. I després jo penso que a l'estiu tenim una gran oportunitat, que són els casals d'estiu i la gent del Lleure, que és una gent molt acostumada a actuar educativament en el carrer i que ens poden donar com... Bueno, els hem de camalar una mica, els hem d'anar estirant, hi ha feina a fer, sí. És això, eh? Hem engendrat, ens hem embarassat, hem parit i ara també jo penso que el que està passant aquí, que cauen propostes, és una cosa que hem de saber provocar i hem de saber anar obrint, no? Perquè al final és, bueno, quina funció pot tenir el comerciant més, com fotem els pares també una miqueta que deixin aquest espai d'intimitat propi dels infants, com no ens passem de la ratlla i llavors els estem tractant com de tontos o estem partint des de la confiança, no confiem, una miqueta, i la dicotomia és molt, o confiem o patim. Al final aquesta és la dicotomia dels adults en relació als seus infants, és o confies o pateixes, llavors, bueno... A l'igual la solució és fer les dues coses. Confiar i et quedes a casa i t'aguantes, eh? I pateixes una mica. No passa res. El petit també cada cop pateix menys. I poden passar coses, evidentment que poden passar coses, però segurament ens hauria de fer més por que el nostre fill de 11 anys no sàpiga circular sol pel carrer que no que hi circuli, perquè n'està aprenent a fer-ho. Llavors, si sabem que hi ha un veïnatge doncs que ho acompanya, fantàstic, no? Albert, jo, el tema que has dit tu, que carretera de Palamós sigui un carrer de Salrà i que potser les filles de les teves filles ho veuran, jo penso que no ho haurem d'esperar tant, eh? Gràcies, no, perquè aquí el complicat era convèncer la Generalitat de fer aquesta variant, i ara això ja és una realitat. En principi, aquest mes de febrer han d'haver finalitzat el projecte, la redacció del projecte executiu. I llavors vindrà la discussió de sempre, que és qui ho paga, clar. No? Però... Aquí són les meves filles, fan adolescents. És un element important, no? Però sobretot sí que ells veiessin clar que havien de fer una variant i que havien de fer un intercanvi de carrer a carretera, no? Això... Home, que tothom vegi la necessitat és el primer pas i està fet. El més complex era aquest. Sí, sí. I el segon element complex és el finançament d'aquesta actuació, però sí que està molt encarrilat i jo crec que si no hi ha res que ho desviï, en un parell d'anys hauríem de veure començar a fer les obres. També ha canviat molt des de que s'hi pot aparcar. S'ha pacificat, eh?
Bueno, sí, però... t'has d'esperar. Bueno, perquè... A mi m'ha afectat, econòmicament. Perquè la quantitat de retrovisors i coses xafats. Però sí que és veritat que el transforma més en un carrer, clar. Llavors a la que s'han d'esperar perquè tu puguis aparcar, no? Clar, si tu sí. L'utilitzes també com un carrer, sí. També hi ha hagut un canvi. Sí, i el fet, jo poso un valor, el fet que els pàrquings obliguin el serpenteig, sí. També sí, conté molt la velocitat i la circulació, i això també és una cosa que no ens inventem a Salrà, vull dir que et pots trobar a la majoria de llocs civilitzats o entre moltes cometes del món. Que també els que hi ha passos de vianants que no hi ha els semàfors, però que també baixen una mica el flow. Sí, sí. Hem començat a parlar una miqueta amb en Ferran, que és l'aparellador que tenim a l'Ajuntament, d'alguns passos de vianants que estan en punts negres, a fer-hi alguna intervenció. N'hi ha moltes, s'han inventat milers de coses, com des de llumetes amb sensors de moviment que quan algú vol creuar s'encenen i per tant el cotxe ho pot veure a molta més distància, passos de vianants que estan pintats de tal manera que a 10 metres o 20 metres tu el veus en 3D i sembla que estigui elevat. Bueno, hi ha forma... Irem remenant, també és veure és això, penso que també el que és molt motivador és que hi ha molt de recorregut per fer, realment partim d'una mancança molt gran i per tant hi ha molt de camí per fer encara.